Trobada entre cellers lleidatans i importadors de vi de Corea del Sud. Els viticultors esperen repetir l'èxit de les reunions que s'han fet amb altres països en què les vendes s'han arribat a multiplicar per 15. Es detecta a les comarques de Lleida el primer cas d'infecció pel virus Zika. Es tracta d'una dona d'uns 50 anys a qui se li va diagnosticar dies després d'haver tornat de Colòmbia. I els explicarem l'aventura solidària pel desert que estan a punt d'emprendre dos joves de les Garrigues amb un cotxe de segona mà que ells mateixos s'han arreglat. Bon dia, Lleida acull fins divendres la 5a edició de l'International Wine Business Meeting, una trobada en què es posen en contacte productors de vi lleidatans i de la resta de l'Estat i importadors d'un altre país que, en aquest cas, és Corea del Sud, un mercat en expansió. Els viticultors lleidatans esperen repetir l'èxit d'edicions anteriors. Avui, a la llotja, han començat les converses. Cada mitja hora canvien les parelles per mirar de fer-hi negoci. Aquí, el celler que es ven és el de la Gravera, al Ferraz. Give me more information about your winery. It's a unique soil in Catalonia and we work in organic and biodynamic also. Representants d'11 empreses importadores de vi de Corea del Sud s'interessen aquests dies per vins de Lleida i d'altres punts de Catalunya i Espanya. Corea del Sud és el tercer mercat més gran de l'Àsia pel que fa al consum de vi, una beguda que està de moda entre la classe mitja-alta. És un públic potencial, al qual els cellers lleidatans ofereixen qualitat. Consideren que pel mateix preu poden comprar molt millor producte aquí a Espanya o aquí a Lleida que no pas a lo que és França, per exemple, que és la marca, diguem, més rutilant a Corea. Korean people like Spanish food, so we can match your wine to Spanish food and Korean food. La d'enguany és la 5a missió comercial inversa organitzada per la Cambra de Comerç de Lleida. Els resultats de les 4 edicions anteriors avalen aquest tipus de trobades, que en la majoria dels casos es van centrar en països en què els vins de Lleida hi tenien molt poca presència, com passa ara amb Corea del Sud. És testimonial i esperem que amb el període de maduració que aquest tipus d'actuacions necessita, que estem parlant de com a mínim 2 anys, tot i que els resultats que hem obtingut en les anteriors edicions han sigut molt més ràpids, doncs es pugui arribar a dades com les que hem viscut amb Japó. Per acabar de convèncer els clients potencials, els portarà a visitar les vinyes i cellers on neixen uns vins que volen arribar ben lluny. El Departament de Salut ha confirmat el primer cas d'infecció pel virus del Zika a les comarques de Lleida. Es tracta d'una dona d'uns 50 anys. Els primers símptomes de la infecció li van aparèixer uns dies després d'haver tornat d'un viatge a Colòmbia. Com que no està embarassada ni s'hi pot quedar, no ha fet falta aïllar-la i se li està aplicant un tractament similar al d'una grip convencional. A Catalunya s'han diagnosticat 14 casos de Zika i només 2 són de dones embarassades. I primera reunió a les comarques de Lleida d'afectats pel cas Volkswagen. Una quarantena de persones van assistir ahir a la trobada organitzada per l'Associació de Perjudicats d'Entitats Financeres, que tramita un centenar d'expedients de lleidatans que s'han sumat a la querella criminal conjunta que s'ha interposat a l'Audiència Nacional contra el fabricant de vehicles alemany. A més, el bufet d'advocats que representa aquesta associació ha anunciat que el mes que ve presentaran les primeres 5 demandes civils als jutjats de Lleida. Es calcula que a Lleida hi ha uns 2.000 afectats. Jambatan vol dir pont en una de les llengües que es parlen al Sudan del Sud. També és el nom del projecte solidari que tira endavant el Col·legi Claver de Lleida. Estan preparant un macrofestival a la llotja per recollir diners per construir una escola en un camp de refugiats en aquest país del cor d'Àfrica. En aquest projecte s'hi han implicat tota l'escola, fins i tot els més petits. He fet una torre, una piscina, un pont. Així és, un pont és el que havien de construir els més petits del Col·legi El Claver de Lleida i ho han fet acompanyats per companys de batxillerat. Els ponts serveixen per a unir dos llocs que estan separats, alguns cops per aigua i per a que els cotxes, com tu has dit, puguin passar d'un costat a l'altre. Avui els han explicat que a banda dels ponts fets amb peces de construcció, l'escola treballa per aixecar un pont solidari entre Lleida i Maban, un camp de refugiats de Sudan del Sud. El projecte es diu Jambatan, pont en una de les llengües que s'hi parla, i l'objectiu recollir els 40.000 euros que ho han de fer possible.
El 9 d'abril fem un festival a la llotja i allí tots actuarem i tots hi participarem d'alguna forma i així intentem recaudar diners i així poder enviar-los al Sud Sudan i ajudar a tots aquests nens que necessiten una escola. L'educació és l'eina que ha de permetre la transformació d'aquest món. Allà hi ha 2 jesuïtes, un d'ells de Lleida, exalumne i exprofessor del centre, l'Àlvar Sánchez. Tots 2 treballen per fer realitat aquest somni que encara no té data. Doncs un altre somni solidari que es farà realitat és el de 2 equips lleidatans, un de Cervera i l'altre de Tarrés, que participaran en el Raid Unidesert. En aquesta cursa solidària pel desert del Marroc hi participen joves d'entre 18 i 28 anys amb un vehicle de segona mà que han de posar a punt ells mateixos. Té més anys el cotxe que no pas els pilots. El Josep i el Daniel fan els últims preparatius per participar a l'Unidesert, un raid solidari que els portarà a fer una ruta de 6 dies pel desert del Marroc. Les condicions són fer un vehicle de més de 20 anys, que els participants siguin joves estudiants i que estiguin disposats a viure una aventura altruista. Cada equip ha de portar uns 30 quilos de material solidari amb cada vehicle per entregar lliballs a nens amb pobresa allà baix al Marroc. Uns 30 quilos que poden ser tant com escolars, com roba, com coses de primera necessitat. Ells carreguen el cotxe amb roba per a infants i material escolar que els han donat els veïns del poble. Un 4L de segona mà de fa 30 anys que han arreglat ells mateixos durant un any. El motor deixar-lo ben preparadet, fer embrague, tema radiador, refrigeració i rodes, transmissions i el que és tema mecànica perquè no ens deixo tirats d'aquí cap allà i menys encara que on estem allà al desert. La cursa comença el 28 de febrer i abans de marxar proven el cotxe pels camins de les Garrigues. Gràcies als patrocinadors han aconseguit els 3.500 euros que els costa participar en aquesta aventura. Aquest raid, doncs, serà tot un repte per a aquests 2 joves que només disposaran d'una brúixola, un mapa i voluntat per fer camí. Enric Pinyol, TV3 Tarrés. Ens acomiadem amb una retrospectiva que el Museu de Montserrat dedica a Josep Guinovar. La mostra segueix el periple vital de l'artista pels diferents llocs on va viure i crear, a París, Nova York, Barcelona o Agramunt. Molts dels quadres provenen de col·leccions privades i no s'havien exposat mai junts. Amb Guinovar els deixem. Fins demà, bon dia. Hola, bon dia. Un dia més mantenim el cel tèrbol per la presència de pols en suspensió que arriba del Sàhara. Aquesta era la imatge de la sortida de sol des de Sant Llorenç a Morunys. I veiem les temperatures que avui ja han començat a baixar poquet, però sí que s'ha notat sobretot a muntanya, alta muntanya, amb 6 graus sota zero de mínima avui, 4 sota zero al Pla de Beret, i a poc tot aquest aire fred que torna a arribar per les capes altes de l'atmosfera s'anirà notant aquests pròxims dies al fons de la vall. De moment, però, a les pròximes hores les temperatures baixen tan sols lleugerament, farà sol, ressol, amb el cel tèrbol encara i núvols més abundants cap a l'extrem nord del Pirineu, però no s'esperen pluges. Demà ens passa alguna banda de núvols que deixarà el cel una mica tèrbol també en capes de núvols prims poc importants. A la tarda aquests núvols aniran marxant, tornarà a lluir el sol i les temperatures de moment es mantindran sense canvis a l'espera que baixin amb més ganes a partir de dijous i sobretot al cap de setmana que ve. Vegin la imatge que gravem avui a primera hora des de Cervera.